passada setmana la Generalitat va comunicar la clausura de Terrassa Capital de l'Alt Camp a Valls i que prendria serioses mesures a l'hora de controlar les emissores municipals de ràdio, així com també les de televisió local. Lluís Garriga ens amplia aquesta informació. Les emissores municipals de ràdio podran tenir problemes d'aquí poc temps si es confirma la posició de la Generalitat, que la setmana passada va incoar alguns expedients administratius, algunes d'elles que emeten els permisos legals necessaris. Aquests expedients podran concloure's amb el tancament definitiu de moltes d'elles. Sembla que el problema fonamental es centra en l'emissora de Valls a Tarragona. El motiu és la publicitat i les interferències que provoquen en el dial, amb dues raons arguïdes, esclar, per la Generalitat. Les emissores municipals de ràdio són uns mitjans de comunicació molt específics. Van néixer a Catalunya just després de les primeres eleccions municipals democràtiques i actualment n'hi ha al voltant de 150. D'aquestes, tan sols 5 són legals. La resta han emès sempre amb el consentiment i moltes vegades amb el recolzament de les institucions. L'Associació d'Emissores Municipals, l'AMUC, que aglutina a totes aquestes ràdios, s'ha sorprès de les mesures de la Generalitat i ha demanat d'obrir un diàleg amb el senyor Agustí Gallar, que n'és el responsable de la FE, per tal de trobar una via de sortida a la situació. Una via, és clar, que faci possible la regulació legal de totes les emissores municipals i l'ordenament del dial de la ràdio. Però no tot són males notícies per a les emissores municipals de ràdio. El passat dijous, la Diputació de Barcelona va signar un conveni de col·laboració amb les ràdios locals i amb l'Associació de la Premsa Comarcal per tal de potenciar aquests dos mitjans de comunicació tan propis de Catalunya. El conveni preveu una subvenció d'1.300.000 pessetes a cada una de les dues associacions. Així doncs, quan les emissores municipals de ràdio semblaven aletargades, possiblement per la competència que els hi fan les emissores locals de televisió, han arribat a un moment clau, a un moment definitiu per saber, per conèixer el seu futur, un moment en el qual es pot decidir la seva mort definitiva o la seva consolidació definitiva com a emissores de ràdio.